des d'avui no em deixaré enlluernar mai més. Sóc així. Que ha sigut com la culminació d'un projecte molt gran, d'un projecte que porta 10 anys de recorregut, i avui hem celebrat aquests 10 anys amb un musical representat amb escenografia, representat amb coreografies, representat amb un trio de músics, i tot aquest ambient ha sigut com un regal al final que ens hem fet després d'aquests 10 anys. La Coral d'Harmonia, doncs, ja té unes quantes dècades d'història, com tots sabeu, però fa uns anys al president i a la Junta de la Coral d'Harmonia se li va acudir per què no començar amb un cor jove, ja que a Valloreix doncs, no hi havia massa entitats i activitats per joves. I doncs bé, vam presentar la idea com un taller, simplement, un taller de musicals, i doncs van aparèixer uns quants cantaires, doncs alguns venien de grups de teatre, altres ho havien vist un cartell en algun lloc. Ens vam reunir un grupet de 8 persones, vam començar doncs amb moltes ganes. Una de les primeres cançons va ser doncs un espiritual, Praise His Holy Name, que després ha sigut una mica l'himne de la coral, i sempre hi havia aquesta idea de realitzar aquest taller que volíem fer inicialment i que doncs, després per l'evolució del grup no acabàvem de fer. No? Hem anat millorant amb el cant, hem anat fent molt repertori, hem anat fent inclús la presentació del repertori amb coreografies, però representar realment amb vestuari, amb llums, doncs, tot el que representa un musical no ho havíem fet, i vam dir doncs pels 10 anys ho hem de fer. I llavors vam triar aquest The Greatest Showman.